Qué bien. Lluïssa. Pot pareixer poca cosa, però els nostres 67.000 clients inverteixen cada any en obra social perquè persones com Fina puguen recordar el nom de la seva filla almenys un dia més. Sembla poc, però té un valor incalculable. Descobreix el valor incalculable de ser client de Caixa Ontinyent. Caixa Ontinyent patrocina este informatiu. Repartiment de garrafes a Palma i Ador davant la falta de subministrament d'aigua potable. Creu Roja atén a la platja de Gandia un 20% més de picades de medusa a banyistes. El veïnat de Palma de Gandia i Ador es troba sense aigua potable des de la setmana passada. Un despreniment de terra al pou de la Serra d'Ador que subministra amb dues localitats va provocar que els filtres per on transcorre l'aigua es bloquejaren i derivaren en problemes de terbolesa. Els respectius ajuntaments han habilitat el repartiment de garrafes d'aigua de manera gratuïta fins que Sanitat Pública autoritzi de nou el consum. Tanmateix, en el cas de Palma, asseguren des del consistori recuperar l'ús de l'aigua potable no és una solució definitiva. Depenem del pou d'Ador per abastir els nostres veïns i veïnes d'aigua potable i nosaltres no tenim recursos propis i no podem estar en aquesta situació d'angoixa cada vegada que transcorrega qualsevol situació semblant com aquesta. Per això el que pretenem i el que volem és lluitar des de la Mancomunitat de Municipis de la Safor. L'Ajuntament de Palma va reivindicar adherir-se al sistema en alta del subministrament d'aigua potable de la Mancomunitat de Municipis de la Safor, és a dir, per a poder beure del pou de Vilallonga. El problema amb el subministrament d'aigua a Palma de Gandia ve des de 2019. Fa 4 anys, el consistori ja va haver de repartir garrafes d'aigua al veïnat. La causa, en esta ocasió, venia de la detecció d'elevats nivells de nitrats en el pou de Sant Miquel, una de les dues fonts que subministrava aigua a Palma de Gandia. Actualment, encara es considera que esta aigua no és potable. Respecte a l'altra font de subministrament de la població, el brollador de la Mortera, el seu cabal és insuficient per a proveir a la localitat. El manantial de la Mortera, durant moltes èpoques de l'any i sobretot a l'estiu, degut a la minva de pluges, el manantial es queda sec i no dona suficient aigua ni per a Ador ni per a Palma. Per tant, si el pou de Sant Miquel no el tenien com a aigua apta i només podem tirar d'ahir, evidentment no tenim aigua si Ador no ens la dona. Aleshores, Palma actualment no té ninguna alternativa viable, val, per a poder tindre autònomament aigua suficient per als seus veïns. La bandera de la Unió Europea ja no lluís en la façana de l'Ajuntament de Potries. Ha sigut retirada avui dimarts com a gest de protesta per la situació de guerra entre Israel i Palestina i, segons diuen, ja que la Comissió Europea està donant suport als atacs per part d'Israel sense donar importància a la protecció del poble palestí. L'alcalde de Potries, Sergi Vidal, de Compromís, ha aprovat el decret que dicta la retirada de la bandera de la Unió Europea i que defensa mostrar el rebuig a qualsevol dels atacs que s'estan produint en el territori d'Israel i Palestina i exigir una resolució pacífica del conflicte basant-se en els acords internacionals de pau de les últimes dècades. El que esperem és, d'alguna manera, que algú, ni que siga un poble d'un miler d'habitants, tira una llança a favor del poble palestí i de contar la història del que està passant d'una altra manera i no sols justificar la història i el relat d'Israel, sinó també el de Palestina. Seguim en reaccions sobre la notícia que es donàvem ahir. Deixes pràctiques irregulars en el concurs d'adjudicació dels xiringuitos al de la platja d'Oliva i que està investigant l'Ajuntament d'esta ciutat. Al marge que l'actual responsable de Turisme i Platges és Salvador Llopis, que forma coalició de govern amb Projecte Oliva, recorda el regidor d'UCIN que es tracta d'un procés administratiu que va dur a terme l'anterior executiu, que recordem que estava en mans de Compromís i PSOE, amb dues forces polítiques en l'actualitat en l'oposició.
En declaracions a Telesafor, Salvador Llopis assegura que ha estat ell mateix el que ha pres la decisió d'apartar-se de la supervisió d'este cas, ja que es tracta d'un assumpte que li vincula amb amics de la infància, però insisteix que van ser els anteriors responsables governamentals els que van donar carta blanca a tot el procés dels xiringuitos que ara s'impugna per la via administrativa. Llopis ha reconegut que esta situació d'irregularitats que ha detectat l'actual govern local està obligant a revisar amb lupa altres processos d'adjudicació públics duts a termes per l'anterior executiu municipal, la qual cosa està revelant sobre costos no justificats. En este sentit, afirma el regidor d'UCIN que per la seva part està disposat a arribar a les últimes conseqüències per a fiscalitzar esta etapa dels seus predecessors. Per cert, indica Llopis que esta revisió està creant un col·lapse administratiu en el consistori Oliver. Gràcies a una subvenció de la Conselleria de Medi Ambient, són diversos municipis els que estos dies estan activant serveis de transport a demanda per als seus veïns. Un exemple és el nou autobús que des d'ahir funciona a Ròtova. El curiós d'aquest autobús que realitza el trajecte des de Ròtova a l'estació de Renfe i l'Hospital de Gandia és que funciona a demanda. És a dir, el veïnat ha d'avisar amb 24 hores d'antelació que necessitarà aquest transport. L'objectiu d'aquest servei és facilitar als veïns de la localitat un sistema de transport que es permetrà desplaçar-se fins a Gandia còmodament, ja que fins al moment només es comptava amb una línia d'emergència, la qual cosa era insuficient. Este nou autobús a demanda funciona de dilluns a divendres a migdia des de les 7:30 del matí des de Ròtova i tornada des de Gandia a les 13 hores. Per a sol·licitar-ho, els veïns han de cridar el dia abans al telèfon 607-991-100. Un servei similar s'ha posat també en funcionament a Alfauir i per la seva part en Piles han invertit esta subvenció per a instaurar un servei de taxi a demanda. Com els hem contat, este passat diumenge finalitzava la temporada turística com a tal a la platja de Gandia, amb el que es posa fi al servei de salvament i socorrisme que presta Creu Roja. Es tracta d'una campanya molt llarga, que s'inicia al mes de març, i que en esta edició ha estat caracteritzada per un increment molt important del nombre d'actuacions relacionades amb l'atenció a banyistes per picades de meduses. Com a titular, sàpiguen que hem tingut un 20% més de picades de meduses a la platja de Gandia respecte a l'anterior temporada turística. El president de Creu Roja Gandia, Marc Pérez, ha assenyalat que en total s'ha arribat a les 1.500 atencions en este sentit. Al mateix temps, s'ha apuntat que es tracta de casos registrats pels socorristes i que encara poden ser molts més que no han precisat de l'atenció de Creu Roja. En conclusió, planteja Pérez que l'augment de la temperatura de la mar ha afavorit la major presència d'estos animals enfront de les nostres costes, la qual cosa posa a l'abast de les seues picades als banyistes. Pel que respecta a les intervencions de socorristes, s'ha tret a vora un centenar de banyistes de la mar per alguna circumstància, unes actuacions que han tingut com a mes més complicat el de juliol, on la mala mar afavoria que els problemes en l'aulla es desencadenaren. I pel que fa a la prestació de serveis a usuaris del bany adaptat, Creu Roja ha ofert ni més ni menys que 4.500 atencions en els 3 punts de bany adaptat que té a la platja de Gandia. Bicis Rally, el polígon de Palma de Gandia, patrocina els esports. El primer Unix pel Bàsquet Gandia ha vençut una vegada més, la tercera consecutiva este cap de setmana, front al Lucentum d'Alicante per 84-68, en un partit on els d'Alejandro Mesa començaven molt mal. Els primers 5 minuts anaven 5-16 per darrere, però després de passar per un temps mort i de canviar al complet el quintet en la pista del pavelló municipal del poliesportiu de Gandia, canviaven completament les tornes per a finalitzar el primer quart 23-10 per als gandians. Ja la resta de períodes, amb 20-17, 20-16 i 21-16, eren completament per al primer Unix pel Bàsquet Gandia, que suma, com dèiem, la tercera victòria consecutiva i està una vegada més en la part alta de la taula classificatòria del grup EB de la Lliga EVA. En quant a les estadístiques de jugadors, destacaven 4 amb dobles dígits en anotació: 11 punts de Papa Envalle, 12 de Chimo Crespo, 16 d'Alejandro Vera i 20 d'un Javi Soler, que des del moment en què va eixir a la pista va revolucionar l'encontre. En quant
quant a la valoració, el jugador amb més puntuació és Alejandro Vera, amb 25 de valoració, degut a eixos 16 punts, 6 rebots, 2 assistències i una recuperació. Una de les efemèrides que es complia en este partit era la de Manu Herrera, que complia 100 partits oficials com a ajudant de l'entrenador. El sentim. Muy contento por cumplir 100 partidos como entrenador, ayudante aquí en el club. Muy agradecido al club por la oportunidad, a los entrenadores que he estado con ellos. Y bueno, destacar del partido, hemos empezado muy mal, hemos empezado con muy poca concentración el quinteto inicial, pero luego la siguiente rotación ha salido muy enchufado y donde hemos podido dar la vuelta ya el primer cuarto. Ha sido un partido donde muchos jugadores han descentrado, no estaban concentrados y eso se ha notado en las rotaciones porque no podíamos tener la calidad que queríamos. Animamos a la afición que nos siga apoyando, vemos el pabellón que aún le está costando, así que dentro de 2 semanas os esperamos a todos porque lo necesitamos. This is Rally, al polígono de Palma de Gandía, patrocina Els Sports. Però tu no treballaves a les 9? Pot parecer poca cosa, però els nostres 67.000 clients inverteixen cada any en obra social perquè dones com Anna puguen seguir amb la seva vida laboral com l'havien planejat. Sembla poc, però té un valor incalculable. Descobreix el valor incalculable de ser client de Caixa Ontinyent. Caixa Ontinyent ha patrocinat este informatiu.